A més de 50 objectes i una creació audiovisual contemporània, l'exposició La Quartana i la lluita sanitària per erradicar el paludisme al Delta de l'Ebre explica la lluita antipalúdica al nostre territori de finals del segle XIX, quan l'expansió de l'arròs al Delta i les dures condicions de feina van suposar un repte important per als metges investigadors per tal de combatre un paràsit provinent dels mosquits residents en zones humides. Es realitza una lluita molt important contra aquesta malaltia al Delta, en general tot el món, i que un conjunt de metges molt, molt importants, metges locals i gent, també investigadors de fora, van fer treballs i van treballar molt a fons per intentar lluitar contra aquesta malaltia i aconseguir erradicar-la del Delta de l'Ebre. Finalment aquesta erradicació va produir a finals dels anys 50 i l'exposició ens mostra, doncs, una mica ens conta aquesta història i ens mostra uns objectes originals d'un dels principals actors d'aquesta lluita, que era el doctor Ildefons Canisio. Els treballs del doctor Ebrenc van tenir un paper rellevant, ja que els estudis que va dur a terme a la consulta de Sant Jaume d'Enveja segueixen encara vigents en la lluita contra la malària. Aquest paquet de materials que es van conservar de la vida del doctor Canisio també inclouen uns portaobjectes amb mostres de sang, i això és molt important. Per què? Perquè fa uns anys investigadors del Consell Superior d'Investigacions Científiques van fer una anàlisi de l'ARN d'aquestes mostres, i claro, resulta que són les mostres més ben conservades pràcticament d'Europa. Gràcies a aquestes mostres de sang, en possibles investigacions amb el DNA, podríem aconseguir veure quines resistències tenen actualment aquestes plasmodis, aquests microorganismes, aquests paràsits que provoquen la malaltia a nivell mundial. Complementant els objectes i dins del cicle Ebre, Art i Patrimoni, s'ha creat un projecte audiovisual que relaciona aquesta situació del paludisme amb una vivència ben actual. Oriol Gracià ha fet un audiovisual que mostra i contrasta una mica la situació que es va viure al Delta amb el paludisme amb la situació actual que tenim de pandèmia del Covid-19. I més o menys podem veure com hi ha alguns punts, algunes característiques que troben el seu paral·lel entre el present i el passat. El paludisme va quedar erradicat al Delta el 1955, mentre que el 1964 l'Estat espanyol va ser declarat lliure de la malaltia. Avui, però, causa anualment entre 2 i 3 milions de morts al món, i es calcula que la taxa de morbiditat es pot duplicar en els pròxims 20 anys.